Màquina automàtica de tapar el buit de 6 capçals perquè pot classificar automàticament la tapa, cobrir la tapa a les ampolles, després aspirar i tapar amb cargol dins de la cambra de buit. Estructura senzilla de tipus linear. Components avançats de marca famosa mundialment en peces pneumàtiques, peces elèctriques i peces d'operació. Pot assegurar-se d'arribar a un grau negatiu baix mentre es buida i tancar la tapa de la cambra de buit hermètica. Apliqueu un enllaç per connectar amb el transportador d'aire, que pot estar directament en línia amb la màquina d'ompliment.